Bona tarda a tothom, benvinguts a l'acte d'avui. Com ja sabeu, som la plataforma No Juguem, Aturem Hard Rock, conegut fins ara com a plataforma Aturem Barcelona World, una plataforma veïnal sorgida tal dia com avui el 2012, que ens vam presentar en una roda de premsa a Salou. Així, avui estem aquí per reivindicar els 10 anys seguits de lluita contra el megaprojecte del Hard Rock, antigament conegut com a Barcelona World i abans l'Eurovegas. Fa 40 anys, el territori entre Vilaseca i Salou, a pocs quilòmetres de la costa, hi predominaven espais verds plens de biodiversitat, aiguamolls i camps de conreu. Aquestes terres van ser expropiades a més de 800 petits pagesos que cultivaven i treballaven a la zona. El motiu? Un suposat interès públic per ubicar un gran centre recreatiu i turístic. Actualment, en aquests mateixos terrenys està intentant ubicar també el nou projecte del Hard Rock. El Hard Rock és un complex turístic de grans hotels de fins a 90 metres, un d'ells en forma de guitarra, 10.000 metres quadrats per 75 botigues de luxe, un teatre de 15.000 persones, una piscina de 6.000 metres quadrats i, com a gran reclam, un casino de, com a mínim, 8.500 metres quadrats amb capacitat per 1.200 màquines. Moltíssim. A més, el projecte és una operació especulativa per part de la Caixa, que pretén vendre uns terrenys tòxics i expropiats avalats per un suposat interès públic per 120 milions d'euros. Terrenys tòxics, perquè si el paraigua de construir aquest complex turístic, pretenen vendre la terra un de 150% més cara que quan la van comprar, havent-la tingut abandonada durant 30 anys. La Generalitat, per la seva banda, està utilitzant l'Incasòl com a intermediari i prestador, comprant els terrenys de la Caixa i després venent-los a Hard Rock a diferents terminis, donant l'opció a l'empresa a retirar-se en qualsevol moment i obligant a l'administració a retornar els diners avançats i quedar-se amb els terrenys. El camp és ja un territori molt castigat. Que el principal motor econòmic de la zona sigui el turisme i en un grau de dependència elevadíssim, fa que una gran part de la població visqui de feines precàries i estacionals, tenint com a conseqüència rendes i pensions molt més baixes que la mitjana catalana. El model de turisme i creixement infinit és obsolet i cal frenar-lo. En aquest context, arribem a dia d'avui, que 10 anys després, la nostra oposició organitzada i la nostra lluita està evitant l'arribada d'aquest monstre. Però el perill segueix més viu que mai. Aquests mesos són decisius. Aquests últims dies veiem diversos partits reclamant que s'aprovi el pla director urbanístic, que suposaria la compra automàtica dels terrenys i activaria la maquinària per establir un hotel en forma de guitarra elèctrica a 90 metres al litoral del camp. Recordem que aquest pla urbanístic va ser aprovat el 2016 i gràcies al recurs judicial que vam presentar des de la plataforma i el GPEC va ser anul·lat. El Hard Rock destrossa el nostre entorn natural, social i econòmic. Volem viure en un territori viu i net. Volem tenir unes feines dignes i de qualitat i no jugar-nos al nostre futur amb màquines recreatives. Per tot això, i molt més, avui organitzem aquest acte per agafar forces i demostrar que som moltes en contra d'aquest projecte. Ara donarem pas a una taula rodona, en parlament de diverses organitzacions i, finalment, a l'anunci de noves accions que durem a terme des de la plataforma Aturem Hard Rock. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, gràcies Anna per la introducció. Com ha dit l'Anna, no? L'impacte en l'entorn natural, en el model econòmic, no? La promoció del joc són els tres dels principals motius, entre altres que fonamenten la nostra proposició del projecte del Hard Rock. És per això que avui comptem amb tres persones expertes en aquests tres àmbits que posaran sobre la taula les conseqüències reals de la població del camp i com portaria la construcció del projecte, no? Gràcies per vindre. Comptem amb el Joan Pons. Hola Joan, que és ambientòleg, especialitzat en dret ambiental i exportador durant 10 anys de la plataforma Aturem Barcelona World. Tenim l'Helena Idoyate, que és economista i diplomada del doctorat d'Economia Internacional i Desenvolupament Econòmic i membre del Seminari d'Economia Crítica de Taifa. I tenim el Santiago Benofosa, de l'Associació de Tractament de les Addiccions Socials, ASTACA. Especialistes, d'entre d'altres, de l'ludopatia. Doncs comencem, si us sembla, amb una pregunta una mica àmplia, però que crec que ens pot donar joc, no?
Des del vostre àmbit d'expertesa, què implica la construcció d'un megaprojecte com el Hard Rock al Camp de Tarragona? Què vol començar aquí? Jo penso que és evident que la problemàtica social és lògica, és tangible, no? La ludopatia avui en dia a Catalunya es va un augment, més després de la pandèmia, passant-ho de forats molt importants dintre del món addictiu, i s'està creant, amb el Hard Rock s'està creant una crida d'atenció que, ei, teniu aquí una oportunitat d'un nou àmbit, un nou event que teniu que experimentar, no? Es ven com una gran superfície amb moltes ofertes de tot tipus lúdic, s'està venent com una qüestió lúdica i realment per accedir a tots aquests espais lúdics s'ha de passar pels casinos sí o sí, no? Llavors tenim un problema. Tenim un problema evident perquè la gent acudirà. Estan donant l'excusa que es podria crear un turisme de lloc, gent adinerada, gent i això no és cert, no? Casinos, Tarragona ja té un casino, de fa molts anys, que ha funcionat més o menys bé en el seu moment, van tindre associacionismes, van fotre la nostra protesta i més o menys va tirant, però això és un projecte venut des d'un espai lúdic, un espai per la família, un espai on es podrà accedir per poder, i estem parlant de que la gent després d'una pandèmia ha augmentat terriblement el tema de l'ludopatia. Estem molt preocupats perquè també l'ludopatia ha tingut un augment molt important i encara s'està donant més oferta de lloc, oferta que sigui atractiva, que sigui creativa, que sigui que... I això afectarà indubtablement creiem i estudiem que la classe mitjana baixa, inclús no la classe alta. La classe alta és mínim el seu impacte, no? Però sí, fa una afectació important a la classe mitjana, amb tota la problemàtica que l'ludopatia comporta, no? No parlem només de jugar, parlem de jugar i parlem de totes les conseqüències socials, econòmiques, familiars, laborals, a tots els nivells, no? I estem molt preocupats per aquest nivell. Sí, se'm sent? Sí. Bé, farem moltes prèvies al que volia dir. La primera és que com a portaveu que he estat de l'Arbre de Forma durant 10 anys, em treu un pes de sobre molt gran veure com encara aquest Arbre de Forma té múscul i que hi ha gent nova disposada a continuar aquesta lluita que ja l'any 2012 vam dir que seria llarguíssima i així ha estat. I és que fins i tot per debatre sobre el projecte en tots els seus vectors i àmbits és que ens hem de remuntar a l'any 2012 i entendre una mica què passava llavors, no? Perquè llavors ens deia que si hi hauria aquests sis grans resorts, no? Recordareu el grup Veremonte i el senyor Xavier Atzarà, conegut en aquesta ciutat, passejant-se per tota la ciutat i per tot el país, no? recollint suports mediàtics, recollint suports de sindicats, recollint suports de la mateixa URB, per després anar al Parlament de Catalunya i anar al govern i sol·licitar modificacions normatives i un planejament urbanístic a la carta. I així es va fer. I així es va fer, és a dir, es va modificar la llei del joc que rebaixava els impostos al joc quan aquests casinos estiguessin fets. Es va redactar un PDU que vam aconseguir tombar, però es va redactar un PDU expressament per a aquesta gent i quan això va estar fet, aquests tios van marxar. No? I això ha quedat. No? És a dir, aquesta modificació normativa i aquest PDU, la versió 2.0, n'ha quedat. No? I per tant, és summament important tenir en compte això. I per què? Perquè estem a l'arrel de tot plegat, que és la propietat dels terrenys. No?
tot això no passaria si els terrenys no fossin de la Caixa. Val? Llavors, tota aquesta operació, tinguem-ho ben clar des d'un bon començament, que és única i exclusivament per mobilitzar uns terrenys de la Caixa, per vendre'ls. Si després el projecte es fa o no es fa, per la Caixa, això és igual, sí? Perquè els terrenys estan venuts. I les clàusules del contracte de compra-venda, que al seu dia van fer públic, per les quals la Generalitat s'haurà de menjar els terrenys en el cas que els de Hard Rock o qui sigui no facin el projecte i s'hagin de menjar els terrenys, les clàusules són increïbles i ens fan sumar que això serà realment el que volen que passi. No? Però bé, fet d'aquesta prèvia, que considero que és fonamental per entendre d'on estem, analitzant el PDU i analitzant el projecte, tampoc podríem dir que l'haguem analitzat, perquè el projecte no l'hem vist. Sí, el que hem vist, en tot cas, són unes intencions del que volen fer i un PDU que els hi posa, diguem-ne, el plànol i les línies del que, de lo que podran fer. No? Però bé, el PDU el que bàsicament implica és uns terrenys que ja van ser expropiats per un ús turístic a finals dels 80 i principis dels 90, doncs acabar-los de concentrar encara més amb aquest ús, en una zona que ja actualment ja pateix una densificació del turisme molt important, sobretot en determinades èpoques de l'any, i que implica, evidentment, un model que és el de resort, de pulsera, no? I de zero impacte econòmic a l'exterior, no? Perquè no ho diem nosaltres, en fet ho deien els mateixos inversors al seu inici, que en el complex, com s'acabi dient, el que vingués a visitar-lo ens doncs podria passar íntegrament les seves vacances allà dintre. I per tant, amb les seves llums i amb les seves ombres del model turístic actual, però el model turístic actual, si una cosa doncs, més o menys fa, segurament pitjor del que molts voldríem, però el que fa és en tot cas repartir més o menys la riquesa i no la concentra en un sol resort, no? Com sí que pretén aquest projecte. I és que, a més, per si no fos poc, no situa el casino i el joc en el centre. I tot això amb un suposat interès general pel mig, no? Perquè recordem que provenia, no?, d'aquests terrenys que es van expropiar per un interès general. I això no ho oblidem mai, que el govern Pujol va fer una llei que permetia això. I bé, amb qüestions ambientals estrictament, no? Alguns ens diuen, home, què coi voleu salvar en aquells terrenys, no? Doncs que avui dia jo crec que estem en condicions perfectament per poder justificar que els espais lliures que ara mateix queden en aquells terrenys són fonamentals per la connexió ecològica entre espais naturals de la xarxa Natura 2000, com els Prats de la Pineda i la Séquia Major, i la seva connectivitat ambiental amb el Cap Salou. Alguns voldran dir que no existeix biodiversitat en aquells espais. Convidem a tots a visitar-lo quan vulgueu per demostrar que això no és així. I a més, si el que pretenem és justament fer un continu de construcció i d'ús turístic en el triangle La Pineda, Vilaseca i Salou, doncs bé, això té les conseqüències ambientals que té. Ja les estem patint avui dia, amb escassetat d'aigua, amb escassetat de sol, no? I llavors, per tant, si el que fem és incrementar-ho amb els pocs espais lliures que queden, doncs evidentment els impactes augmenten. I després hi ha la qüestió del risc químic, que alguns se n'enfotien de nosaltres quan dèiem que si aquest resort se situava en una zona molt pròxima a la indústria química i que per tant doncs, nosaltres denunciàvem que s'estava sotmetent a un grup de població molt gran a una vulnerabilitat per risc químic. Se n'enfotien de nosaltres i resulta que van guanyar la sentència per aquest motiu. Per tant, molt malament no anàvem encaminats quan justament denunciàvem que no es pot planificar un espai del gaudi i ús públic en zones de risc químic. Podríem dir que avui dia ja existeixen zones on viu població situades en risc químic. Sí, evidentment, però amb la normativa vigent
això no és possible, no seria possible. I ara veurem com intenten resoldre aquesta situació amb el nou PDU, si és que la poden resoldre. I després cal plantejar-nos que en plena crisi, no? En plena crisi del clima, en plena crisi energètica, no? I en plena crisi hídrica, doncs sorprèn com pel Camp de Tarragona encara l'única resposta sigui Hard Rock. Constantment sentim a dir al govern que si promou el clúster de la bioeconomia no sé on, que si promou el clúster de no sé quina altra economia verda a no sé una altra. I aquí al Camp de Tarragona sembla que l'únic que puguin plantejar sigui això, sigui el complex de casinos Hard Rock. O uns Jocs Olímpics d'hivern, no? O la piscina més gran de tot el continent, no? I altres coses que hi volen posar. No? Quan veig tot això, no? Jo se pot dir que francament no plantejo perquè vaig estudiar ciències ambientals, no? perquè acabin dient que un complex com el de Hard Rock serà l'exponent del turisme sostenible. I finalment, un últim comentari, perquè fixem-nos en quina situació estem. De Hard Rock tothom ne parla, sí? El govern, patronal, sindicats, ajuntaments, tertulians, ecologistes, activistes de tot tipus, economistes, humoristes, periodistes, fins i tot l'alcalde Salou, que és una barreja de tot això, sí? Però ningú ha sentit a parlar una persona, que és Hard Rock. Hard Rock? Jo no sé qui hi ha. Hard Rock no han dit paraula. Evidentment, deuen estar fent la seva feina a no sé on, eh? Però no han donat la cara. El principal agent implicat en això, Hard Rock, no ha donat la cara. No sabem què vol fer. Sí? En tot cas, el govern intuïm que sí que ho sap, intuïm, però potser ni això. No? I per tant, estem planificant, estem modificant unes lleis i estem debatent, fins i tot, sobre algú que està interessat en algú que no sabem qui és. No? Abans, almenys, quan hi havia el Xavier Natzarà, almenys sabíem a qui anar a veure, no? En tot cas, però és que ara ni això. No? Bueno, no sé, tampoc sé quin correu electrònic els hi podríem escriure, no? Per dir que vinguéssim a una taula com aquesta, no? Però bueno, en fi, res més. En primer lloc, no puc evitar estar aquí i no explicar-vos que jo sóc del Baix Llobregat i nosaltres fa 10 anys que vam fer fora el projecte Eurovegas a la nostra comarca. El senyor Sheldon Adelson, un magnat americà dels casinos, volia fotre'ns uns casinos i hotels al Delta de Llobregat. Per nosaltres va ser una victòria que ens va dignificar com a poble i com a territori. I crec que ens va donar una força que encara ens perdura. Tot i que, clar, hi ha un regust amarg, i és que llavors, quan Eurovegas va fer el camp del Baix Llobregat, la Generalitat de Catalunya, amb Artur Mas, el vicepresident, i Andreu Mascolell, de Conseller d'Economia, van tomar el que seria un sucedani o un substitut encara més cutre i més aberrant d'Eurovegas, que era el Rodemonte, el Barcelona World, i aquest projecte ha anat degenerant fins al punt que hi ha, doncs, això, sentències judicials, inversors que es retiren, un munt de dificultats legals per tirar endavant i un desastre financer a punt de succeir. I encara no s'han atrevit, els que hi ha ara manant, Esquerra Republicana de Catalunya, el govern de la Generalitat, no s'han atrevit a desterrar aquest projecte. I això és una vergonya. Jo crec que hem de fer una bona campanya o apretar molt en aquesta campanya per tornar a tenir una victòria aquí a Tarragona. Parlar de megaprojectes i sobretot vinculat al turisme significa parlar de dues problemàtiques, no? Una és què passaria si aquí es construís aquest, això que
que han comentat abans, no? Dels hotels i els casinos, però d'altra banda també és necessari desvetllar que això és un pelotazo, que l'únic que hi ha real aquí darrere és que la Caixa ha comprat uns terrenys molt econòmics i els vendrà molt cars. El risc i el cost, perquè un risc és un risc evident, que hi haurà un cost públic que haurem d'assumir col·lectivament les persones que paguen impostos, la Generalitat, i després hi haurà unes oportunitats, doncs, bueno, jo crec que es quedaran en l'especulació urbanística d'aquests terrenys. Facin el que facin, doncs el que hi ha és construcció, diners públics per finançar obres, i aquí uns en treuen diners, i la revalorització dels terrenys, que aquí la Caixa i els que puguin haver-hi pel mig també guanyaran diners. No? És bàsicament especulatiu. I això passa en molts dels megaprojectes, que s'anuncien, es continuen anunciant, no es desterren mai i es degraden, però igualment compleixen la seva funció de revaloritzar l'interès i els, no? I els preus de tot el que hi ha al voltant. No? No només en aquests terrenys, sinó alimenta, doncs, una especulació en una zona més àmplia. Però anem al supòsit, que és un supòsit molt real, perquè de fet ja està passant, no? Que el capital aterra a la Costa Daurada, al Camp de Tarragona, i construeix un espai de cara a especialitzar el territori en un model turístic, que ja no és aquell model de sol i platja, sinó que es converteix en un parc d'atraccions. Ara li sumem els casinos, els resorts i les piscines i tot el que faci falta. No? Aquesta és la funció que tenen els megaprojectes. I no surten perquè sí, aquestes idees o aquests processos de construir tot un espai i hipotecar el futur de tota una regió a l'especialització d'un negoci que és una màquina de treure diners, no? De fer diners i embutxacar-se'ls. Això passa perquè en el capitalisme madur hi ha una quantitat de beneficis increïbles. Aquest any les empreses armamentístiques i les empreses d'hidrocarburs estan tenint uns beneficis rècords. El capital necessita reinvertir tots els seus beneficis i els mercats estan saturats. Ja no podem produir més perquè el mercat no dona més de si i han de buscar noves oportunitats de negoci. Com es fa? A través dels megaprojectes, transformant, com deia el Joan, la legislació, que al final és com una mena de consens. Nosaltres havíem arribat, o com a societat, al consens que el joc és nociu per la salut i que hi ha uns instruments públics de control, que és la limitació del nombre de casinos, i la fiscalitat, que és la taxa que paguen els casinos. Bé, doncs aquestes legislacions s'han modificat, no?, perquè entra un megaprojecte. Canvia també l'estil de vida. Ara el nostre oci ja no serà a la platja, ni tampoc, o sigui, serà més enllà d'anar al parc d'atraccions, ja hem d'anar a jugar, no allotjar-nos a un hotel, sinó a allotjar-nos a un centre comercial, a gastar-nos els diners en les piscines, en les botigues de luxe. És una transformació social, cultural i també, doncs, dels usos de la terra. No? Ja no hi haurà agricultura, no hi haurà cap altra alternativa, sinó que estarà tot orientat, no?, cap a aquesta màquina de fer negocis. He fet alguna ullada perquè tots els megaprojectes s'anuncien com l'interès general, no? Perquè si no hi ha interès general, doncs no es poden fer tots aquests tràpids que fan. No? I aquest interès general se suposa que ve donat per la creació de llocs de feina i per un impacte en el producte interior brut. Doncs bé, mai en els megaprojectes es compleixen les previsions de llocs de feina. Això és una xifra que sempre d'entrada donen infladíssima. I ni de producte interior brut. I a més, el que no ens expliquen és quina mena de llocs de feina són. La majoria són temporals, durant una època de l'any, bàsicament la construcció de les instal·lacions. Després, l'explotació d'aquesta mena de coses i del turisme encara més és estacional i és precària. Els sous del turisme són dels més baixos de tota l'economia.
I, a més, el PIB està mal repartit, no? Les zones turístiques a Catalunya estan per sota de la mitjana de renda per càpita. I aquí al Camp de Tarragona, els municipis més turístics estan per sota de la renda per càpita de la comarca, de l'àmbit territorial, no? Per tant, està claríssim. Quan fan aquesta mena d'anuncis, clar, el que volen és justificar l'interès general, guanyar-se l'opinió pública per defensar els interessos d'aquells que s'embutxacaran una part d'això, no? Però aquests estudis a vegades tenen cert rigor. Bueno, doncs el que fan és estudiar tota una sèrie d'impactes econòmics. Per exemple, no? Doncs que tu gastis diners en una màquina d'escurabutxaques, això té un impacte econòmic. Clar, doncs es compten tots els beneficis, però no es compten els costos que tu després amb la ludopatia doncs adquireixes una malaltia en la qual doncs, sortir-te'n d'aquí et costarà moltíssim, econòmicament també, doncs això no es compta. Que té un impacte ambiental, la piscina de no sé quants metres quadrats, doncs és igual, que ens quedarem sense aigua. Això no té un reflex negatiu en aquests estudis. Per tant, ho subestimen i obvien molts impactes socials i mediambientals. I a més el que no fan és comparar-ho amb altres alternatives, no? Podríem dir, bueno, què seria més interessant a nivell de llocs de feina? I podríem posar-hi altres indicadors, qualitat de llocs de feina, complir les necessitats socials, una visió estratègica. Com volem que sigui l'economia catalana? Aquesta inversió aconseguirà retroalimentar-se amb altres empreses de l'entorn i fomentar tota una cadena productiva, no? Bueno, podríem donar-li altres visions, però el que no es fa mai és una altra alternativa. L'alternativa és aquesta o esteu renunciant a la creació de llocs de feina. Bé, doncs això és una trampa brutal. I ja per acabar volia comentar perquè encara que Hard Rock està absent de l'assumpte i tampoc sabem ben bé què és Hard Rock. Jo sé que és un restaurant que hi ha allà a Barcelona i que a algunes ciutats del món també n'hi ha. Però jo he investigat una mica amb les meves fonts, que són gent que conec que ha treballat allà, no? I realment Hard Rock és una màquina brutal de fer diners. Segurament no diré res que no estigui passant al sector del turisme i al sector de l'hostaleria, però a Hard Rock tot és encara molt més bèstia, perquè tenen una estructura brutal, molt ben organitzada, per obtenir molts ingressos, tenir molts clients i amb aquests clients vendre'ls moltes coses i pagar, tenir els menys costos possibles. Les persones que treballen a Hard Rock treballen sota una pressió laboral brutal. Es treballa per objectius, que és tenir més clients, treballar més ràpid, servir més coses i que se'n vagin ràpid, no? Els managers sí que cobren el seu bonus quan assoleixen els objectius. Les treballadores no, el que passa és que sí que reben la pressió. Treballar a Hard Rock vol dir doncs, acabar amb ansietat o amb un deteriorament també de la salut física. Tenir vacances o permisos o treballar a la categoria laboral que et toca i no en una inferior és difícil, no hauria de ser-ho, és complir amb la legalitat. Doncs a Hard Rock és difícil, has de ser molt amiga i sobretot has de ser una persona dòcil per guanyar-te aquest favoritisme. Si qüestiones, si critiques, la teva carrera professional s'estanca. I també podem parlar que hi ha molts abusos de poder. O sigui, que crec que en conclusió, tant si agafem aquesta versió de què passaria si es fes el Hard Rock, com què passaria si no es fes, però no? Ja és un pelotazo igualment, cap de les dues opcions són desitjables per Tarragona. Gràcies. Tinc algunes preguntes, i després si hi ha hagut preguntes que puguin fer també. Crec que està la podeu respondre vosaltres altres dos, no? Què opineu sobre el tema de la rebaixa de la tributació dels casinos, que era d'un 55%,
i ara passarà a ser un 10% per poder beneficiar el projecte del Hard Rock. Quins impactes pot tindre això i com ho veieu, no? Que podeu fer aquesta rebaixa del 55 al 10. Bueno, el primer impacte que té és una rebaixa de la recaptació. No és que siguin molts diners els de la taxa de joc, però sí que són una sèrie de recursos que té la Generalitat de Catalunya per finançar serveis públics. També aquests tipus d'impostos són impostos que volen incidir en el comportament de les persones. Per tant, si es rebaixa l'impost, acabarà repercutint en una rebaixa del preu també del joc. I si això passa, això s'hauria de veure, no? Però si la rebaixa de l'impost fa que jugar al casino sigui més barat, això comportarà una major addicció. I també és un precedent per als inversors, perquè els hi faran un tratge a mida. Si no els hi agrada com és la legislació fiscal o laboral o social o ambiental, no passa res. Que vinguin aquí que ja els hi canviarà. Ja fa temps que s'està legislant, fent lleis per rebaixar els impostos a les empreses de joc. ¿Vale? I això és un problema que des de molta associació ho veiem, perquè s'estan donant una sèrie de facilitats, una sèrie de rebaixes que afavoreixen a l'estimular el jugador. No? Ho veiem a la televisió. Perquè el problema que jo que veiem des del món de la ludopatia, el problema que veiem d'aquest projecte, a part del que s'ha posat en si, de tot el que comporta a nivell de joc, és que hi haurà una campanya de màrqueting, al costat quan el projecte avanci, no? Aquesta campanya de màrqueting el que farà és, per mitjans de comunicació, desenvolupar una idea de que el futur d'un estiu adequat, agradable, és passar pel casino, no? És passar pel casino, no? I això, hi ha molta gent que dirà, jo ja tinc contactes amb el joc, perquè no ens oblidem que a través de la pandèmia, com he dit abans, ha augmentat significativament la ludopatia a Catalunya. A tota Espanya, però a Catalunya, de manera molt important. Estem parlant que avui en dia es consideren problemes de joc més d'un 5-6% de la població. És molta gent, això. És molta gent. Gent en tractament, a les associacions venen gent cada vegada més jove. I els joves, evidentment, i hi ha inclús des dels videojocs. Des del videojoc s'està estimulant el pagar per poder jugar. És un inici de la ludopatia, és un inici de que, hòstia, jo has de cedir a un nivell econòmic X per poder jugar als videojocs, no? I això és estimular, no? Evidentment, aquests nous casinos, aquesta nova oferta, portarà aquest màrqueting necessari en qualsevol empresa, m'entens, que estimularà la gent. Hòstia, anem a acudir a Tarragona a jugar. Les vacances perfectes, el que deia la companya, la piscina, els hotels, el police marketing. Hòstia, i no s'obliden d'una cosa. Per passar a tots els centres lúdics, tindran que passar com passa a molts llocs d'Europa, necessària i obligatòriament pel casino. O sigui, la visualització de les màquines slots, que jo tenia informació que eren bastantes més de 1.000, però és igual, no importa, ni que siguin 500. Per passar a la zona, a accedir, has de passar pels casinos obligatòriament, no? Amb la qual cosa, un tant per cent s'hi quedaran, perquè la curiositat no s'oblidem. La curiositat a ludòpata és el que li treu tots els instints de control, no? Llavors, tot està estudiant per el mateix. Tot. Llavors, simplement perquè amb el de les rebaixes de l'impost, alguns que estan en aquesta sala potser ho recordeu, el Parlament, quan va modificar això, va presentar un informe justificatiu econòmic d'una pàgina en què deia: actualment els casinos existents a Catalunya, no?, que tributen entre el 20 i el 55%, recapten tant, no recordo la xifra, llavors deien, doncs bueno, quan s'instal·lin els 4 nous casinos tributant el 10%, recaptaran més que els existents amb aquest tant per cent, feien una suma i resta, que per cert estava mal feta fins i tot, la suma i resta aquesta, i deien que això justificava més. Llavors, clar,
aquesta suma i resta estava feta sense justificació i a més incorporant quatre casinos, que ara en aquest cas només se'n preveu un, només se'n preveu un. No? I aprofito per dir això que dèiem ara, de que si el, quan la gent ha de creuar el casino, tot això, en aquesta mateixa modificació normativa es va modificar la legislació perquè justament les màquines recreatives fossin visibles des de l'exterior, sí? Que els menors d'edat doncs, podien entrar amb el permís dels adults, sí? I també van modificar un apartat molt interessant, que era que els afectats pel joc, els que estaven en les llistes, no? Que, com vosaltres sabeu, de llistes d'afectats pel joc, diguem-ne que se'ls requeria la documentació aquesta en el moment que guanyaven un premi, no? És així, eh? No? Vosaltres us imagineu anar i no quan per dia. Us ho podeu imaginar, que els vostres fills puguin acompanyar al casino? És algo surrealista. Perquè el següent pas d'aquest nano és, quan et deixi de mà del seu pare, és dir, a mi m'ha agradat aquesta sensació, sensacions de llums, sensacions de sorolls, sensacions de premis. Si un nen és capaç de guanyar, de gastar diners en un videojoc, mateix per simple fet de tindre aquell accés a una altra part, estem creant ludòpates. Estem creant ludòpates, o sigui, estem fabricant-los en sèrie. I això, evidentment, el món associatiu no permetrà, no? Si pot evitar-ho. Sí. Com deies, no? Pues, quan vas amb un infant, no? Un nen petit a un bar i a una escola de butxaques, no? És, som que és, hi ha llums i vas cap allà, no? Tot ara, no? Que tira atenció. Parlaves també, abans, Santi, de que cada cop hi ha gent més jove, no? Sí. Quines edats creus que podria afectar, no? Més directament aquest projecte. Parlaves de classes mitjana-alta, no? Abans. I també et volia preguntar perquè també es ven, no? Com a turisme, no? Del joc, no? Que vindrà gent de tot arreu a jugar, perquè això serà espectacular. Això és el que s'ha venut. S'ha venut, no només a Hard Rock, sinó a Eurovegas, com tot això, com que un impuls econòmic perquè vindrà gent de fora a jugar al casino, no? Sí, potser que hi hagi algú que pugui vindre, però expressament, sí, a veure, la gent sí pot acudir més, però la gent marxarà, vindrà, farà la seva petita inversió personal, però marxarà i el que quedarà és la gent de la població. La gent de la població diana és la gent que s'hi queda, que s'hi enganxa i que continua l'actitud de lloc contínuament dia rere dia. No? Hi ha una gent que vindrà, jugarà, possiblement, tampoc creiem que sigui molt elevat el turisme d'aquest tipus, no? Marxarà, però la imatge quedarà per la gent de la població. Gent de la població mitjana, quasi diria baixa, perquè no s'oblidem que el joc és aquell estímul que sempre busca la recompensa, sempre busca la recompensa. Un ludòpat és una persona que té un forat a la seva vida que necessita omplir. Si aquest forat és un problema econòmic, buscarà, és a dir, vaig intentar veure com l'oferta és tan àmplia, l'oferta és tan... i m'ho estan venent com que algo que és factible de poder guanyar, perquè és factible, t'ho venen d'aquesta manera, m'entens? Busquen aquesta solució, no? Llavors, turisme de lloc, mitjanament acceptable, no ho creiem, no creiem que sigui només, però sí, busquen la gent que s'enganxi, la gent que continuï més rere més, que són els que realment es donaran més beneficis, no? Ja. Gràcies. També, Joan, tinc una pregunta per tu. Sobre l'informe d'acció climàtica que va quedar anul·lat, no? quin futur li veus a la reformulació d'aquest informe perquè sigui favorable? Que el presentar era no favorable i crec que pot preparar una mica com està el projecte, no? És a dir, aquest informe diu el que diu. Al final acaba dient que hi ha uns impactes ambientals vinculats a l'execució d'aquest PDU que són tants. Em pregunto jo com podran modificar el projecte, el PDU, i que aquest informe canviï. Perquè l'informe el que fa és posar sobre la taula
uns potencials impactes del PDU en el seu conjunt. No perquè en aquell raconet on el PDU diu que s'hi parla, no, no, no parla de coses puntuals, sinó parla del PDU com a concepte, quasi fins i tot. I per tant em resulta difícil de creure que sense pressions polítiques aquest informe es modifiqui. I per tant, si l'informe es modifica, que ja veurem si no passa, és perquè hi haurà hagut unes pressions polítiques darrere, clarament. I m'agradarà veure la versió 2.1 del PDU, amb el qual tenia l'informe ambiental negatiu, i l'informe i la versió 2.2 del PDU amb l'informe ambiental positiu. M'agradarà veure els canvis, per poder veure si realment hi ha hagut canvis substancials com per rebatre tot el que aquest informe deia. I ho hi viu, perquè a la comissió que hi havia prevista a l'octubre volien tirar pel dret. Volien tirar pel dret amb aquest informe negatiu si més falta. I bueno, al final doncs, va filtrar i això no va passar, però va anar al cantó d'ulls. Hi ha una cosa que, perdona, volia afegir a la intervenció. Tarragona té un problema. Tarragona té un problema. El Camp de Tarragona té un problema molt important. Totes, sempre, bueno, de fet, Catalunya de fons té un problema i és que els plans de prevenció de la ludopatia, no? A Barcelona està perfectament coberta a nivell de tractaments d'addicions de conducta, de ludopatia, fins i tot, perquè no s'enganyem, quan parlem d'addicions de conducta, sembla que més d'un 80% és ludopatia, no? A Barcelona té diverses associacions que se l'encarreguen, perquè a nivell, evidentment no s'obliden, a nivell institucional no hi ha cap ajuda. Tens dues opcions, o pagues un dineral a una empresa privada que es faci càrrec del teu problema, amb un ingrés, amb una... tota... Drogadicció, per exemple, sempre està ben cobella. Drogadicció sempre ha estat socialment més acceptada per un problema social que... Però l'eudopatia no. L'eudopatia és de gran desconeguda. I amb això juga moltes vegades amb aquestes de lloc. Com ningú es preocupa, no hi ha problema, no? Barcelona té diverses associacions. Ara està la meva associació al centre de Catalunya, a Igualada, però a Tarragona? Busqueu. No n'hi ha associacions que se n'encarregui de poder ajudar aquesta problemàtica, no? Si n'hi ha, és molt mínim, però no n'hi ha, no existeixen, no? I aquí us afegim un problema aquest, no? De que es crearà un problema autèntic de ludopatia, perquè és indubtable que s'ha creat a Barcelona quan va obrir el casino, ja va minvar en aquest sentit, però la base està... I Girona tampoc té, però Tarragona... Per desgràcia, és Barcelona i ara el problema de població, no? Llavors, qui s'encarrega, qui es preocupa de crear un pla de prevenció de recaigudes, qui es preocupa d'ajudar la gent que té aquesta problemàtica ara mateix, avui, a dia d'avui? No. I és una cosa que hauria de tenir en compte, de que és necessari crear un pla de prevenció, és necessari crear un pla d'ajuda, no? Com es farem? Ojalà tingués la resposta. Gràcies. Sí, Elena, també volia preguntar-te que abans parlat una mica sobre el tema, però quin perill creus que representa una zona com el camp tingui un alt percentatge tan important, no, de que el PIB vagi més al turisme i que en els darrers anys, no, el turisme hagi pujat de gent que ve aquí, però les rentes familiars igual o hagin baixat, no, pel tema del sou, ja, no, el tema del cas del turisme? Jo crec que qualsevol regió que estigui molt especialitzada en un sector és complicat. Ara parla molt de resiliència. Doncs bé, per poder, diguem-ne, ensortir-te'n i tenir un PIB més o menys estable amb totes les incerteses i vulnerabilitats que té l'economia mundial actualment i tindrà en el futur, el que cal és una economia més diversificada, especialment centrada en la demanda interna, és a dir, produir per al consum intern, que el consum intern sigui el motor, no dependre de si ara venen turistes o ara, no, o ara venen mercaderies. Crec que
els últims anys s'ha demostrat, no?, com és important tenir una economia més compacta i més autocentrada. Doncs amb la pandèmia deixen de venir viatgers i el sector turístic s'ensorra, i això ho he patit a Tarragona. I ara doncs, també amb la problemàtica de la manca de mercaderies, de microxips, les interrupcions en el subministrament de components, doncs tota la cadena productiva global tan fragmentada se'n ressent, no? Jo crec que és important tenir això, una economia més autocentrada i poder produir i consumir el més pròxim possible. En el cas del turisme de resorts, parlem d'una demanda de turistes que vindrà de no sé on. Primer veien els russos que vindran a jugar. Bé, això era l'excusa per posar allà una mena de futur en aquest projecte econòmic, no? Quan això no passa, s'hauran d'inventar uns altres turistes que vinguin, i si no, doncs serem els de Barcelona que vindrem aquí a les despedides de solter, o no sé quina mena, o no sé, o portar això, la canalla, a que miri les maquinetes de jugar. Però serà doncs, el pati de darrere dels russos, de Barcelona, o d'aquí sigui qui hagi de voler venir. Això vol dir que els diners no es queden en el territori i no generen una riquesa. El problema important d'això és l'especialització que ja està, o sigui, quan ja està construït, quan ja el terreny ja està comprat, quan està en mans de la caixa, quan al costat hi ha un parc temàtic, més enllà hi ha un no sé quants hotels. Això és el que impulsa que això es vagi fent més gran, no? I això és el que s'ha de parar als peus, perquè si no, doncs, Sara, o sigui, es va expandint i no hi ha manera doncs, d'aturar aquesta especialització. I el més important és que a darrere hi ha una administració que hauria d'estar pensant cap a on dirigir l'economia. I hem sentit a parlar, i els plans europeus que amb fons públics ho fan, dirigir les inversions cap a l'economia verda, que és molt qüestionable, l'economia digital també és qüestionable, però almenys estan pensant on posar els diners, no? En canvi aquí l'administració no ho està pensant, sinó que és l'inversor el que està decidint aquesta política industrial, aquesta política econòmica, i això és el pitjor dels errors que es pot fer. Molt bé, gràcies. Estres, no sé si teniu alguna cosa més a dir vosaltres. Si no, obriríem per la paraula si algú de públic té alguna cosa a preguntar-los. Joan. Bueno, jo m'agradaria que aclarissi una mica el tema dels terrenys. O sigui, aquests terrenys van comprar per un interès general, em sembla, potser ho he dit abans, en època de Pujol encara, bueno, Joan, els va comprar la Caixa. Val? Llavors, què passa si Hard Rock, estem ja amb el segon o tercer PDU, ja no sé si és el segon o és el tercer, tenim aquest problema amb el tema ambiental, imaginem-nos per un moment que Hard Rock diu, bueno, tu, ja us aclarireu. Llavors, serà la Generalitat qui assumirà el cost dels terrenys i pagarà la Caixa? La Generalitat, a través d'Incasol, ja ha pagat una part, una, diguéssim, una primera part, no sé, vull dir, això són coses que més o menys s'han dit, però m'agradaria una mica que ho aclarissin. Sí. Clar, aquests terrenys, es van, per un interès general, es van comprar via expropiació, un preu molt barat, i, esclar, i tot això, imaginem-nos ara quin valor tenen tots aquests terrenys. Quin serà aquesta repercussió cap a la Generalitat i quan, quins terminis hi ha en tot això, si n'hi ha, no n'hi ha, què? A veure,
riscos per la Generalitat, per l'Incasòl d'haver-se de menjar els terrenys amb patata que hagin pagat a la Caixa els 120 milions d'euros, hi són. Per què hi són? Perquè l'operació de compra-venta, que el govern sempre diu que en el mateix dia que l'Incasòl compri a la Caixa vendrà a Hard Rock, això és mentida. Això és mentida no perquè ho diguem nosaltres com a activisme, sinó perquè ho hem vist en el precontracte. No? I el que acaba dient el precontracte és que en el moment de que el PDU s'aprovi de manera definitiva, que això encara no ha passat, sí? En aquell moment tindran 30 dies, si no recordo malament, o 60, un mes o dos, perquè l'Incasòl compri el 100% dels terrenys a la Caixa. És a dir, que desembolsi l'Incasòl, Generalitat, diners públics, 120 milions d'euros directes a la Caixa. Un cop fet això, comença l'operació de venda cap al de Hard Rock, en diferents fases. En una primera fase, no recordo els tants percents ara mateix, però en una primera fase en la qual els de Hard Rock encara no haurien demanat, no, la llicència d'obres, no haurien presentat el projecte, ja compren una part dels terrenys. I a mesura que els de Hard Rock avancen amb els tràmits per presentar el projecte d'obres, que els donin la llicència d'obres, etc., van comprant la resta de terrenys. El que passa és que des del moment en què l'Incasòl compra la Caixa, que és això, com aquí diu, l'endemà que s'aprovi el PDU, fins que no executa el 100% de la venda de Hard Rock, hi ha tot un seguit de clàusules per les quals Hard Rock es pot fer enrere. Sí? Fins i tot clàusules que diuen, fins i tot havent comprat ja un tant per cent dels terrenys, et retorno els terrenys i em torno els diners. Sí? I aquestes clàusules, quines són? Doncs que des de la Generalitat, algun departament imposi unes condicions noves que Hard Rock no estigui d'acord. O que hi hagi una sentència guanyada pels Mendes, sí? Que els hi tombi el PDU. Això surt, en el contracte. Si hi ha una sentència contrària al PDU, es podran retornar els terrenys. Però ojo, que en el contracte de compra-venda entre la Caixa i l'Incasòl hi ha clàusules que expressament blinden a la Caixa, que fa que l'operació no es pugui retornar cap a la Caixa, en cap dels casos. I aquest és el principal risc que hi ha, no? I si ara s'ha pagat alguna cosa o no, que nosaltres sapiguem, no. Perquè aquest contracte no s'ha firmat encara. No? Aquesta és l'operació. Alguna pregunta més o una qüestió? Una pregunta. A nivell urbanístic, el desenvolupament urbanístic que s'està fent, el PDU no sé què vol dir, o sigui, et hauries d'aclarir què vol dir, perquè deu ser algú de pla urbanístic, no, suposo? És un pla director urbanístic. I això ho fa l'Ajuntament o... Generalitat. O sigui, perquè això són terrenys de l'Ajuntament de Salou, s'entén, no? No, són terrenys que els gestiona el Consorci Recreatiu Turístic que està format per l'Ajuntament de Vilassar de Salou i la Generalitat. I el PDU el tramita la Generalitat. A través del Consorci, s'entén, no? Perquè deu ser... Sí, més o menys. Però qui el tramita i l'executa i el desenvolupa és la Generalitat. Clar, és el Consorci. No, jo em sembla molt bé que fem aquest acte, però crec que veient que l'enemic és poderós, que els mitjans de comunicació no es faran ni cas, és important articular un relat ben estructurat i sòlid. Per exemple, fa dues setmanes, quan vaig veure les imatges de la foto de la vergonya de Camp de Tarragona, que veus tots els agents comercials de Hard Rock, per no dir titelles que els belluga un fil, te sorprens, no? No et sorprens, però no t'agrada en absolut veure com responsables polítics que han de pensar en moltes més coses se limiten a ser uns agents comercials de... no? I sobretot, sincerament, me va no sorprendre. Ho vaig trobar molt malament que el nou rector de la URB estigués donant suport a un projecte d'aquestes característiques. Una URB on està la Manola Brunet, on està la Susana Borràs, on fa dues setmanes abans havien donat
una doctora honoris causa a una persona que ha format part de la nova Constitució de l'Equador en què reconeix que la natura no és un objecte sinó un subjecte, és a dir, una URB amb una sensibilitat i el rector està allà. Llavors, has apuntat una cosa que crec que és molt important. Qui és Harro? Aquest és un debat que l'hem d'obrir a la ciutadania, perquè quan tenim temes, sabem que el grup Volkswagen, sabem qui és el grup Volkswagen. Ara que estan fent volar aquests coloms, el que faran amb un roig, els sud-coreans, ha vingut una empresa sud-coreana. Però no sabem qui és Harro. I hem de saber qui és Harro, qui conforma el seu Consell d'Administració, possiblement estaran els famosos fons d'inversió, que llavors això encara s'ha de ser més sospitós dels interessos de l'inversor, perquè aquesta gent juga en el monopoli. Quan m'interessa bé i quan si no, ara estem vivint lo d'IKEA. IKEA ha decidit una reestructuració a Valls, el 30% de la plantilla en sobre, no? 150 treballadors al carrer. Doncs és important, en primer lloc, qui és Harro. I després penseu que tenim un enemic en contra, que se'ns tirarà tothom al damunt, que és el mantra dels llocs de treball. Avui aquí ja s'ha començat a explicar bastant bé la mentida del mantra dels llocs de treball. Quins tipus de llocs de treball? El senyor Mascolell, quan volíem fer l'Eurovegas, estava disposat a reformar, no? A fer una reforma laboral perquè poguessin treballar 10 hores cada dia. A part de que van treure els impostos del joc, que no, o els han rebaixat, que només havia iniciat de moment a casinos de Catalunya i a la família Soquer. Això ho sabem tots, també. No? Llavors, tenim l'exemple al costat de Port Aventura, que una cosa és anar a treballar a Port Aventura i l'altra és treballar per Port Aventura. És a dir, aquest mantra dels llocs de treball, en creem amb empreses externalitzades, amb empreses concertades. És a dir, jo crec que, sobretot, ho hem d'explicar molt bé a la ciutadania, perquè aquí al davant, clar, comencem per un costat i amb els mantres del lloc de treball, fins i tot algunes organitzacions sindicals que al seu moment van estar al costat quan tenia que ser Eurovegas, vam tenir davant sèries amb algunes organitzacions, doncs crec que és important que siguem capaços d'articular aquest relat. I sobretot és important també veient la imatge de l'altre dia que hi ha unes formacions polítiques que han apostat per tot això, les formacions polítiques que no veuen això s'han de significar i han d'estar al costat d'aquest relat unificat per desmuntar totes aquestes mentides. Bueno, sí, bueno, el passe de pilota, no? Vull dir, doncs es remata, no passa res. Hi ha formacions polítiques que ens han significat de forma claríssima al Parlament. De fet, el novembre, no? Va ser que vam portar la moció al Parlament, ens vam quedar sols la CUP i els comuns votant en contra d'aquest macroprojecte, i dic això no com una justificació, sinó perquè el que volia preguntar precisament és la resposta d'Esquerra Republicana, que en el seu dia va votar en contra de la rebaixa de l'impost als jocs, però que l'altre dia va votar a favor de mantenir aquesta rebaixa, és que això no es pot aturar. I que aturar això implicaria haver de pagar indemnitzacions, i que això, per tant, doncs, sortiria pitjor, no? Que no passi d'una. Jo us pregunto, vosaltres, que sou els experts, que expliqueu si això és cert o si és una qüestió, per la majoria de coses, de pura voluntat política. Hi ha una cosa que està claríssima. Les empreses de lloc, les empreses que s'encarregaran de posar les màquines per butxaques, els casinos i demés, una de les normes que van posar perquè a Eurovegas, a Hard Rock, qualsevol complex turístic de joc, si volien que s'invertís en el país, tenia que ser amb aquesta premissa. S'han de baixar els impostos de joc. Per què? Perquè, evidentment, per ells suposa un cost econòmic estalviat. Això estem parlant molts milions d'euros, no? Llavors van dir, voleu que a Catalunya, a Espanya, es beneficiï de projectes turístics d'aquesta mena, que traurà gent de fora per fer el turisme, a més, baixeu els impostos. I això s'ha mantingut, és el que deia la companya. Realment, el que va quedar com es va fer part, s'ha mantingut per tot. I això és un perjudici molt gran al món del joc. Perquè ja les empreses ja no tenen por d'invertir el joc.
perquè ja no tenen els mateixos impactos que tenien abans a nivell tributari, no? És que és surrealista, realment. Sí, a veure, respecte al paper d'Esquerra Republicana, ja ho has dit, no? És a dir, hi ha hagut moments en què semblava, no?, la seva posició, no diria en contra, però sí bastant crítica. Després, quan ha estat el govern de la mà de Junts, no?, doncs la resposta que sempre se'ns deia és que això ho porta Junts, no? I ara que no està Junts, la resposta és que estem lligats per una suposada indemnització que li hauríem de pagar si això ho tirem enrere. Això és fals. És a dir, és fals per dos motius. Principal motiu: l'únic import que se li hauria de tornar a Hard Rock és una fiança que van dipositar per haver guanyat el concurs de llicències dels futurs casinos per instal·lar-hi. Però és una fiança que han dipositat, això tira enrere, se li torna. A no ser que s'hagin gastat aquesta fiança en no sé què, saps? Però com a concepte de fiança està guardada en un lloc i per tant aquesta fiança se'ls hi retorna. I segon motiu pel qual se'ls hauria de potser pagar una indemnització, que no serà, és si haguessin aconseguit que el TDU s'aprovi definitivament i haguessin aconseguit obtenir una llicència d'obres, cosa que no ha estat. El TDU no s'ha aprovat definitivament i no ha presentat projecte i no tenen llicència d'obres. Per tant, no tenen dret a reclamar res. Per tant, així em sona l'excusa fàcil de dir no, no, és que ara estem lligats per això. Això no és veritat, clarament. I si no tinc la raó, que m'ho justifiquin. Però... amb el que dius, Joan, l'acord que tenen el govern amb la Caixa no pot tirar enrere, ha de pagar menys d'indemnització a la Caixa. No, no hi ha cap acord firmat, eh? Tots els, són uns esborranys d'acords de compra-venta. Firmat, compra-venta, amb la Caixa, no hi ha res. Si el govern no pot tirar enrere aquest acord. Sí, perquè no està firmat. Que hi ha acords no verbals i cartes que han anat i vingut entre les diferents parts? Sí, evidentment, que n'hi ha hagut. Però això és una altra història. Sí, jo volia dir dues coses. Una és si podríeu, sabeu més, o teniu més informació, si hi ha tentacles entre el Hard Rock i la voluntat del Port de Tarragona, del Port de Tarragona i d'altres institucions d'aquest territori per promoure, no?, la vinguda de nous creuers, l'ampliació de la nova terminal, etcètera, etcètera. Si serà més informació, no?, perquè més enllà de que els creueristes puguin baixar, portar-los en autobús al casino i marxar. I l'altre que es comentava abans, pues, bé, potser no podem o no sabem qui és Hard Rock, però sí que tenim noms, cognoms i cares de les persones que promouen això aquí. I el que s'hauria d'anar és a per elles. És així, no podem contra Hard Rock, però sí amb les persones, empreses, que ho promocionen aquí i que part van sortir a la foto l'altre dia. És a dir, com t'ho diria, segur que no trobem un document en què els de Hard Rock diuen no, sí, que s'ampli el Port de Tarragona. Ara, els hi anirà perfecte si es fa, no? Està clar. Ara bé, també una altra cosa, els que van amb els creuers aquests tenen el casino a dins del vaixell, vull dir que tampoc els hi caldrà venir aquí dintre per jugar al casino. És el que deia jo, realment el turisme de lloc és irreal, això és el màrqueting. Això és a dir, no, és que és l'excusa, és a dir, no, anem a fer el casino, anem a fer el Hard Rock perquè portarà molta gent a jugar, no. Sí, potser pot vindre algú, no? Per curiositat, però n'hi ha una oferta de joc tan àmplia a tota Catalunya, a tot arreu, que no crec que sigui necessari, no? El problema serà la gent que conviu aquí dintre, no? Que es quedarà aquí i mantindrà la conducta de joc, perquè un casino sempre és atractiu per ludòpata, no ens enganyem. I l'oferta s'eleva per 10, l'oferta de joc. És una debacle a nivell addictiu. Sí, digues.
quan, per acabar d'enllaçar amb el tema del discurs que hem de com, començar a tenir així, quan creieu que, podria, que podríem trigar com a oferir com una alternativa econòmica de diversificació pel territori per poder explicar que hi ha alternatives en aquest macroprojecte i no, és que no sé si n'hi ha, n'hi havia algun o no creat, però que potser també ens ajudaria molt a argumentar el per què anem en contra d'aquest macroprojecte, podent oferir una alternativa econòmica pel territori centrada doncs, en el que dèiem més de consumir més i pròxim i així, no sé si, si quan trigaríem no? A poder-ho poder tindre més o menys llest i haver donat una cosa. A veure, jo crec que és complicadíssim oferir alternatives viables, senzilles, realitzables en un context del capitalisme mundial i en un, no? En un territori on doncs, és difícil trobar feina i feina estable. El món ja s'ha situat, els centres de producció global ja s'han situat i el que toca és bueno, buscar-se la vida com es pugui per intentar fer front no, en aquesta dinàmica que ens supera. I això no vol dir que no puguem fer res, podem fer una planificació mínimament pensada des de les institucions, amb recursos públics, sobre la taula i dirigint l'economia allà on es vol anar, tots els estats ho fan. Però no està en les nostres mans, això està en mans de les institucions, està en mans del capital i nosaltres no tenim ni el poder econòmic ni el poder polític. Això no vol dir que no podem fer res, però el que sí que hem de tenir clar és que no tindrem una alternativa. No, jo no puc anar a un sindicat i dir-li, mira, aquí crearem llocs de feina perquè això serà en terrenys de cultiu. No, o construirem una empresa connectada amb no sé quina altra i tot serà economia circular, però serà, és molt complicat, no? I fins i tot tots aquests fons europeus que s'aboquen a les economies europees del Next Generation doncs tampoc aconsegueixen aquesta funció, no ho aconseguiran, menys nosaltres que som doncs, persones normals i corrents. El que sí que es pot fer i té molta gràcia i crec que és un germe és debatre què volem, quines potencialitats té el nostre territori, què ens agradaria que es produís aquí i tindria interès. I això es fa en grups de debat, doncs, de quasi bé activisme, no? Unes jornades o una tarda on s'ajunten diferents persones de diferents provinences, pluja d'idees i tampoc cal fer un plan superestructurat amb tota una anàlisi jurídica i econòmica. Simplement una llista de propostes que tenen sentit, que compleixen la nostra orientació perquè doncs, compleixen uns criteris socials que imposem i ja està, i amb això no cal calcular quants llocs de feina faria, simplement mostrar que es podrien fer altres coses si hi hagués la voluntat política. I això no costa res, és posar-se cadascú amb la seva... amb la seva idea, pluja d'idees, uns pòstits i després un document fent macro. No, simplement volia dir que el 2012, quan plantejaven Barcelona World, que deien, bueno, en les declaracions del Parlament deia que Barcelona World generaria centenars de milers de llocs de treball. Me'n recordo com a vida de la xifra. Deia cua... Exacte. No, perdona. El Servei d'Ocupació van obrir una bústia per deixar currículum per Barcelona World. Això és veritat, no us enganyo. El Servei d'Ocupació van obrir una bústia per currículum d'algú que ni existia. En fi. Llavors, això, que m'anava. Es deia no, que es generarien aquestes desenes de milers de llocs de treball. I semblava com si allò hagués de ser el tot o res. Estem al 2022, Vull dir, han passat 10 anys i el Camp de Tarragona, respecte al 2012, no ho sé, podem plantejar si estem millor o estem pitjor, però bueno, estem aquí, no? Vull dir que a vegades ens pensa que de pensar en què fem en aquells terrenys, perquè és que si no es fa res, doncs clar, que el terreny s'enfonsa. Bueno, no ho sé,
de ser capaces de plantejar-vos. Potser en aquest terreny ja no s'haurà de fer res i en tot cas reforcem sectors econòmics que val la pena reforçar o obrim-ne de nous amb una projecció de futur. No? I jo sempre ho dic, tot i que em fa por quan dic això, però si el govern del seu dia va fer la volta al món per anar a buscar inversors, perquè va ser així, que van anar a buscar el grup Melco, vinculat amb la màfia de no sé on, ja me'n recordo, van anar a buscar el de Hard Rock, van anar a buscar a PortAventura, van anar a buscar els casinos Paralada, tota aquella gent, els van anar a buscar perquè donessin suport a Barcelona World i els van fer comparèixer en unes jornades a la Cambra de Comerç. El govern va fer la volta al món diverses vegades per anar a buscar aquesta gent. Escolta, el mateix esforç que van fer per anar a buscar amb aquest personal, que el facin per anar a buscar inversions amb una mica més de futur. No? Quan dic això em fa por, perquè poden portar qualsevol altre disparat. Però clar, és a dir, si tenen la capacitat de fer això per anar a buscar, torno a dir-ho, el tio de Melco, que era un tio que el seu nom i cognoms estava amb un informe policial dels Estats Units per la vinculació amb la màfia, i aquest tio el van portar aquí a la Cambra de Comerç de Tarragona amb l'alfombra vermella, li van portar a un tio buscat als Estats Units. Bueno, són capaços de trobar gent de sota les pedres, eh? Jo crec que el que és clar, nosaltres no hem de fer una alternativa a 100.000, centenars de milers de llocs de feina. No, perquè és mentida. El que hem de dir és que no hi haurà centenars de milers de llocs de feina. Ni que comptis que algú, aquests de l'oficina del SOC, treballin un dia allà, no, és impossible. I és fals, llavors, això s'ha de dir, que és fals i que les alternatives són una altra cosa. I sobre el tema dels terrenys, òbviament no s'ha de proposar mai, en aquesta mena de destrosses, no s'ha de proposar un pla alternatiu, perquè ja el faran. Ja faran pisos, faran una piscina més petita, o en comptes d'un casino faran un saló de joc, però l'alternativa és que no hi facin res i que vagi als espais lliures. I a més, vull dir que està claríssim que allò de ser un corredor biològic té tots els arguments científics per fer-ho. No és difícil que pugui arribar a ser-ho. Si no estigués tot això, hagués estat relativament més fàcil. Vull dir que les alternatives són, o sigui, no són ni els llocs de feina ni a què fem aquí. És una altra cosa, és un canvi molt més profund el que hauríem de demostrar com a alternativa. Podem continuar amb l'acte? Si us sembla, deixem aquí el torn de paraules, perquè és que si no se'ns agrada molt i encara ens hem de fer alguna cosa més. Agrair-vos als tres, a la presència aquí, a la gent que ha vingut i ha participat. No és que us vulguis allà, els que us han aixecat la mà, és que me dicen que ets un segon. Llavors, gràcies per vindre els tres. Crec que ha sigut una taula molt interessant, que heu aportat les tres visions, no? I que he pogut fer-nos la gent que ha vingut, no? Una mica de... una visió global del que significaria el projecte de l'interès de Roca al camp. Ara, per continuar, el company Eloi, posarem uns... Hola, moltes gràcies per convidar-nos a l'aeroport a aquest acte i per tenir-nos en compte com a lluita germana en la defensa del territori. Abans que res, moltes felicitats per l'aniversari d'aquests 10 anys de lluita contra el megaprojecte de Hard Rock i anteriorment contra el megaprojecte de Barcelona World. 10 anys de resistència són una gran fita, però també una d'amarga, pel fet d'haver d'estar lluitant 10 anys perquè s'aturin tots aquests projectes que s'han anat substituint i canviant en el temps, però amb un denominador comú, el capitalisme depredador i la manca de respecte pel territori i els seus habitants. Moltes de nosaltres venim de lluites germanes, com Aturem Eurovegas, però tot i que aquella lluita es va guanyar, les amenaces continuen amb altres projectes, sense aturador. L'aeroport, plataforma pel decreixement del port i l'aeroport de Barcelona, va néixer pensant en aquestes amenaces de creixement i depredació que sempre tenen associades les grans infraestructures.
Vam sorgir l'any 2019 d'un grup petit d'entitats que, davant la crisi ambiental, energètica i social que vèiem que se'ns venia a sobre, volíem aturar totes les ampliacions previstes al port i l'aeroport. Malgrat les evidències i la limitació física del territori, l'amenaça de l'ampliació de l'aeroport va ressorgir amb força l'any 2021 i nosaltres vam reaccionar. Ens vam convertir en una plataforma que ara ja aglutina 136 entitats i que planta cara a qualsevol projecte que estigui en marxa. Vam aturar l'ampliació de l'aeroport, tot i que els polítics i la patronal continuen insistint en la seva gran necessitat. I també estem alerta amb les ampliacions del port, que mai s'atura. En aquest context, ara volem centrar la nostra atenció en l'ampliació del port per acollir més megacreuers. I ho farem en coordinació amb Stop Creuers Tarragona, que també comencen a sentir els perills d'aquests grans i superflus monstres. Tot això no hauria estat possible sense les xarxes que hem teixit entre nosaltres, pacientment i constantment, durant tots aquests anys. I exactament això és el que fem ara, enxarxar-nos per tenir més força i per ajudar-nos mútuament en la lluita. Una lluita que, vosaltres més que ningú, sabeu que és llarga i feixuga. Els poders econòmics tenen els diners, les influències, els mitjans, però nosaltres, quan ens unim i quan sabem que ens mou la raó i l'estima real pel territori, els superem amb força. Ho heu demostrat, ho hem demostrat i ho continuem demostrant conjuntament. Ells voldrien un món de ciment i mort. Nosaltres n'exigim un de color i de vida. Ens tindran de cara, ho saben, i això els incomoda. Així doncs, molta força i molts ànims des de Barcelona i... A cavalgar hasta enterrarlos en el mar. Companys, companys, ens trobem aquí avui per celebrar els 10 anys d'organització i lluita contra el Hard Rock, un macroprojecte que abans li deien Eurovegas, després li van dir Barcelona Wall. Li diguin com li diguin, no deixa de ser el mateix. Un macroprojecte especulatiu que el que fa és exploure terreny, terra de l'agricultura i de la ramaderia per vendre-la a l'especulació urbanística i que al mateix moment el que fa és condemnar-nos a les classes populars, a la classe treballadora, a viure feines temporals, precàries i mal pagades. Com sabeu, des de fa anys el govern de la Generalitat s'entesta també al Pirineu per fer una cosa que aparentment sembla molt diferent, però és el mateix. En aquest cas, nosaltres ens ho volíem colar via Jocs Olímpics a l'hivern. El fet que el govern de la Generalitat s'entossudís amb voler tirar endavant aquesta candidatura olímpica tant si com no, per nosaltres va ser una gran oportunitat, perquè focalitzant la lluita contra un macroprojecte tangible, en coses concretes que ens volien fer al nostre territori, vam poder explicar a la població per què no ens interessen aquests tipus d'economia especulativa i quin és el full de ruta que volem pel Pirineu pels propers 10, 15, 20 anys, cap on creiem que ha d'anar l'economia, com hem de diversificar, com hem de gestionar l'agricultura, la ramaderia, com hem de fer per establir, per arrelar la població al territori. I d'altra banda, organitzar-nos en contra del macroprojecte dels Jocs Olímpics d'hivern també ens va servir per crear xarxa entre les diferents comarques. Vam tenir les 6 comarques del Pirineu, des del Ripollès, el Berguedà i el Solsonès, treballant i encara continuem treballant de forma conjunta el Pirineu viu que volem, un Pirineu viu, un Pirineu dinàmic, on tinguem feines estables, feines de qualitat, que ens puguem pagar l'habitatge i que el jovent, un cop acabi els estudis, pugui tornar a casa nostra, al Pirineu, a desenvolupar les nostres vides. Per tot això, us encoratgem, us volem transmetre molta il·lusió perquè aprofiteu aquest macroesdeveniment que us volem fer a casa vostra per exposar quin és el camp de Tarragona que voleu, que somieu, pel que voleu lluitar i al mateix moment perquè us serveixi per crear unes estructures populars, una organització i una xarxa. És fins aquí perquè se li va tallar. Bueno, primer de tot, volem donar les gràcies a Zeroport i a Stop Jocs pel seu suport i la seva ajuda en aquest procés, perquè ens estan acompanyant moltíssim i ens estan ajudant en tot allò que els demanem.
Aleshores, ara farem la intervenció final de l'acte. Veient que hi ha tantes preguntes i hi ha com tant interès per debatre, les persones que es vulguin quedar, doncs podem obrir un torn per anar xerrant cadascú. Recordem que també moltes de les idees que esteu proposant us convidem a fer-les, o sigui, a expressar-les a les assemblees obertes que estem organitzant aquests dies, perquè allí és on ens estem organitzant i d'allí és on les vostres idees i tots els vostres debats poden sortir un efecte i hi ha accions reals que ens ajudin a lluitar contra aquest macroprojecte. Ara volíem exposar els vídeos aquests de Zeroport i Stop Jocs perquè les nostres lluites potser estan separades territorialment, però responen a un denominador comú, que és el sistema econòmic depredador i extractiu en el qual vivim. Des dels llocs del Pirineu, a la lluita per l'Horta Valenciana, passant per la massificació turística de les illes, l'ampliació de l'aeroport del Prat o el megacasino de Hard Rock. Diferents territoris i diferents projectes, però és la mateixa problemàtica, però també la mateixa solució. L'organització veïnal per canviar el model econòmic en el que vivim. La unió entre pobles, barris i ciutats del camp és la clau per a crear una consciència i un sentiment de pertinença a les nostres viles, per a poder ser respectats i deixar de ser l'abocador del país. Per això us animo i us dic, veïnes del camp, organitzem-nos, fent front comú a tots els atacs contra el territori i contra les nostres vides, com és el Hard Rock. Nosaltres portem mesos preparant la lluita final contra aquest megaprojecte i tenim moltíssimes accions preparades, començant per iniciar recursos administratius i judicials a través de peticions de revocació i una petició de caducitat sobre la llicència de casino que es va otorgar a Hard Rock. Perquè és una llicència que actualment està caducada, no s'han complert els terminis que el concurs exigia i, per tant, és ineficaç. Però la lluita no només es basa en l'àmbit administratiu i judicial, que en aquest hi hem posat molt d'èmfasi durant els últims anys, sinó que la força rau en el poder del poble. Fet que es demostra amb l'enorme suport que està tenint el manifest No Juguem, Aturem Hard Rock, que ja agrupa més de 50 col·lectius socials i veïnals. Tenim des de sindicats com la CGT o la Intersindical, agents socials com el Zeroport, Stop Jocs o la Plataforma en Defensa de l'Ebre o el Consell Nacional de Joventut de Catalunya, agents econòmics com la Xarxa d'Economia Social i Solidària o diverses cooperatives del camp. Tenim fins i tot, o sigui, associacions ecologistes a nivell mundial com Greenpeace, JPEG per suposat o Ecologistes en Acció i més de 500.000 de signatures individuals. Tots aquests agents i molts més que s'estan sumant al moviment els aprofitarem per generar i organitzar una gran mobilització aquest proper any 2023 per reivindicar que el futur del camp no es ve. I us seré bastant franc i no us mentiré. La lluita és feixuga. La nostra lluita és feixuga. Els nostres objectius són difícils d'aconseguir. L'organització és molt cansada. Tot això no només va de parar el carroc. Portem anys lluitant i oposant-nos contra un sol projecte, però no és suficient. La nostra lluita ha d'anar més enllà. Estem apel·lant a tot un model econòmic, social i productiu del camp, de tota Catalunya i dels països catalans. Aquest megaprojecte és la conseqüència directa d'un sistema que ens està condemnant a la misèria, que enriqueix a uns pocs i que està disposat a arrasar amb tot allò que es posi pel seu davant per obtenir el màxim benefici. En un context de crisi econòmica i social com el que estem vivint, és molt fàcil que ens venguin solucions màgiques com el Hard Rock. És molt fàcil llançar xifres sense cap tipus de realisme. Promeses de llocs de feina, pluja de milions d'euros, arribada massiva de turistes, quan som un dels territoris més turístics d'Europa, amb uns serveis públics en límit i un model totalment en declivi. Tenim, però, l'oportunitat de repensar quin tipus d'economia volem i quin tipus de vida volem. Mereixem tenir llocs de feina de qualitat, que ens permetin viure dignament sense fer jornades maratonianes per no arribar a final de mes. Necessitem millors serveis públics, sanitat i educació públiques i de qualitat, un transport públic que connecti de manera eficient el camp i que vertebri tot el territori. Necessitem cases on poder viure sense deixar-nos el lloguer, el sou en el lloguer.
Necessitem posar el nostre entorn i les nostres vides al centre de totes les polítiques i de tot el model productiu. Necessitem més vida i menys especulació. Perquè la nostra lluita és cansada, sí, però és imprescindible. Els nostres objectius són difícils, sí, però són innegociables. L'organització és molt cansada, sí, però és irrenunciable. Perquè per ells, per la patronal, per les grans empreses, pel lobby, per tots els agents de la foto de la vergonya, tot això del Hard Rock, tot això de tots aquests macroprojectes és un joc. Però per nosaltres, per les veïnes del camp, per tota la classe treballadora, ens hi va la vida. Per això nosaltres no juguem i aturem el Hard Rock. Com deia al principi, us convidem moltíssim a... Bueno, ara, si voleu generar una estona davant, les persones que es vulguin quedar, estem disposades a debatre, que és el que sembla que ens agradi fer més. També tenim, us anunciem ja, òbviament, totes aquestes accions i tot el que estem preparant té un cost i, per tant, posem a disposició aquestes samarretes tan xules que portem avui als portaveus, que estan a la venda per 10 euros, que les podeu comprar ara si voleu. Si no, us podeu posar en contacte amb nosaltres a través de totes les plataformes que tenim per si voleu una samarreta com aquesta. I sobretot també us convidem a assistir a les assemblees obertes, que la propera, si no recordo malament i a falta de confirmar alguna confirmació, serà aquest dijous, dia 22, a Vilaseca, també, si no recordo malament. I per tant, nosaltres tenim moltes accions, només hi falta la vostra força i ale. Si vols que la pregunta que volies abans, la vols recuperar? Sí, sí que tens. A veure, no era una pregunta, era una reflexió. No? I quan la companya plantejava moltes alternatives, fent moltes alternatives, i és més, a l'exició no li interessa buscar alternatives a aquests projectes. Bé, el problema que tenim al país, de fa molt de temps, és que tenim un país en venda. I el territori de Tamo, sí? Aquest és un reflex, el tema Hard Rock és un reflex, però en tenim molts altres exemples aquí al camp, les comarques del sud i el país sencer, que ens ensenyen realment que això és un projecte que respon a uns interessos especulatius, que darrere hi ha un negoci, que uns senyors que han de fer molta pasta i que fer projectes sostenibles, de turisme, respectuós, això no interessa gairebé a ningú dels que han de fer. Però aquest projecte, però sabeu, per exemple, que a la plana del camp, en el camp, s'estan plantejant de fer milers d'hectàrees en els polígons industrials quan tenim els polígons dels nostres municipis infrautilitzats. És per fer més, és per portar més indústries, no, és perquè darrere hi ha uns inversors, perquè convé recuperar aquest terreny, quedar-se amb aquest terreny per fer negoci. Fa ja uns anys estem parlant de la implantació de renovables, d'aquests projectes que nutrien el territori, milers d'hectàrees per produir energia en mans de les grans corporacions elèctriques, aquestes mateixes que ens escanyen amb aquests preus, oferint terrenys d'alta valor ecològica, agrària, fotent els terrenys dels pagesos. Tenim pagesos que ens han anunciat que en menys d'un any estan de marxar perquè aquells terrenys van destinats a fer producció energètica. Mentrestant, els polígons industrials no produeixen un sol quilowatt. Mentrestant, les zones degradades no produeixen un sol quilowatt. Mentrestant, les zones periurbanes, que tenen altres interessos, no produeixen un sol quilowatt. Per tant, és un problema estructural de país. És un problema de quin model hem creat de país, en què l'especulació té portes obertes, en què hem creat les estructures, les lleis, hem expropiat quan hem tingut per donar a les grans corporacions, per tant tenim un problema estructural. I aquest és un reflex que l'hem sabut externalitzar, l'hem sabut ensenyar, però altres projectes que no tenen tanta volada o tanta venda mediàtica hi són. I per tant és un problema que ens han de carregar aquest cartom, aquest podriment que tenim a l'estructura de país. No pot ser que el nostre Parlament aprovi lleis per donar terrenys al nostre país especuladors. Per tant, és una feina, jo diria, de canviar estructures de país que afavoreixen projectes com el Hard Rock. En tenim uns quants de projectes aquests al país,
com deia l'Helena, no? Perquè al final està tot generat, no? Per aquest capitalisme, no? que tot ho vol per ell, no? I que tot ho veu com un negoci. I ens venen com a necessitats. Això ens venen que necessitats pel desenvolupament turístic. Aquests grans projectes elèctrics, de renovables, ens venen que és la gran necessitat per la transició energètica. Mentida. Aquests grans projectes de milers d'hectàrees de polígons ens el venen com la necessitat per rellençar industrialment el país. Mentida. Sempre ha d'haver una excusa per poder justificar el que ells volen fer. Laia? Sí, jo només una qüestió, i és que si parlem dels llocs de treball, parlem del que estàs dient tu ara, l'alternativa no és també directament treballem menys, redistribuïm les coses, vull dir, quan parlem d'alternativa, no és l'alternativa als llocs de treball, sinó també l'alternativa en una altra vida, no? I quan parlem de llocs de treball, per què no parlem de treballar menys hores i repartir els llocs de treball? Vull dir, crec que aquí també hi ha una clau que també ha d'acompanyar totes aquestes propostes per situar-nos en un marc real, perquè aquest marc sí que és real i sí que és tangible i sí que es pot organitzar també, no? O sigui, i també ens ajuda a construir tots aquests discursos i tot plegat, com un apunt. Clar, sí. Suposo que amb aquest macroprojecte del camp que tenim ara aquí, que estan de moment paralitzat, a la UAI, però que tornaran després de les eleccions municipals, és bueno, el PDU del camp, que afecta els municipis de Valls, el Lió, el Pla de Santa Maria i Vilafrodona. Val? Aquest projecte, que fins i tot el va vindre a presentar el vicepresident de la Generalitat a Vilafrodona, no recordo ara, però era abans de l'estiu, el Puigneró, el que era llavors vicepresident de la Generalitat, el va vindre a presentar a Vilafrodona. Uns quants de nosaltres ja ens vam deixar veure per allà per manifestar l'oposició a tot això. Aquest macroprojecte que porta... hi ha moltes parcel·les de 300 hectàrees, o sigui, parcel·les que arriben a la dimensió de la Seat de Martorell, val? Que hi ha una línia de tren prevista amb aquest PDU connectada amb el port de Tarragona. Evidentment ningú ho ha confirmat, però es diu que aquestes macroparcel·les i aquesta línia de tren connectada amb el port de Tarragona són per ubicar-hi magatzems de residus que vindran de tota Europa i via port de Tarragona aquests residus aniran a parar a l'Àfrica. Val? Això està per confirmar, evidentment, són suposicions, però el que sí que és cert que hi ha parcel·les de 300 hectàrees i que hi ha aquesta línia ferroviària connectada amb el port de Tarragona. A partir d'aquí, pensem en coses que d'aquests quatre municipis, el del Pla i el de Vall, són els que en principi han fet més oposició. Tota la zona de Baiona, vull dir, s'hi ha oposat totalment, encara hi ha pancartes penjades aquests dies, vull dir, a tota la zona aquella, però, clar, el Lió i Vilarrodona no han mostrat la mateixa oposició, perquè, clar, Incasòl té molts terrenys ja comprats amb aquests dos municipis. I, per tant, clar, Incasòl està a l'espera de veure després de les municipals, segurament, tornar altra vegada a rellençar aquest PDU del CAP. No? O sigui, són amenaces que tenim en aquest territori i que déu-n'hi-do les amenaces. No hi ha res més. No, déu-n'hi, sí, perquè es parla com del capitalisme aquest depredador, com... Sí, per mi no hi ha un capitalisme guai. O sigui, per mi no cal insistir en aquest capitalisme depredador com si hi hagués un altre així més maco que, no sé, les institucions ens portarien allà i... O sigui, per mi el capitalisme és un model socialment i ecològicament depredador i el que hem de, doncs, això, veure doncs, quines alternatives i no alternativa en majúscula hi ha.
en singular, sinó en plural, perquè em sembla que la gent que ens oposem en aquests projectes em sembla que són prou diversa. Llavors hem de parlar d'alternatives en plural i amb espais com aquest per mi és on s'ha de posar en comú, doncs, bé, per anar més enllà, no? Pues que proposem, sí. Realment pues, creiem en un estat que ens solucioni econòmicament la nostra vida, que, pues, que volem posar al centre, com es deia, o volem anar més enllà fins i tot de l'estat perquè veiem que no serveix, o volem anar més enllà dels polítics, o sí que se'n serveixen, però per mi això són els debats importants, que sí que jo crec que estem tothom d'acord, o sigui, aquests projectes són dolents i bla bla bla, i això podrien ser actes d'autoafirmació, però jo crec que el més interessant és anar més enllà, com a nivell de poble, generar espais de debat, perquè som diversos, perquè pensem diferent, hi ha gent que creuen en els polítics, hi ha gent que no creiem en els polítics o en una economia d'estat. Llavors, per mi, són més importants aquests espais de debat que no algun acte d'autoafirmació que, ai, som molt dolents i no els volem, i són mega, mega capitalistes dolents, no? Moltes gràcies. Doncs, dijous, com us deia, hi ha l'assemblea de la Seca oberta, si ho vol vindre, al cap del Rebotim, i allà també és un lloc on traiem les llibres. Vale? Moltes gràcies.